Pues en presente yo soy Javi y vaig a explicar un xicot de resum en què va consistir el meu treball durant la meva estància a Hongria. El meu treball va consistir en l'estudi del paper de la biomassa en la Ecoaldea GAIA i la seva implementació en noves ecocases. Però anem per parts. Què és GAIA? GAIA és una fundació que té projectes per tot el món, des d'Argentina, Brasil, Kenya, Etiòpia, Regne Unit i també a Hongria. Tots aquests projectes tenen com a filosofia final la de parar aquest creixement de consum, que avui dia apareix imparable, també cuidar el medi ambient, utilitzar els recursos naturals reutilitzant-los i cuidant l'ambient que ens envolta. En Hongria tenen dos projectes, Galga Farm i Gaia Eco Village. Galga Farm és una granja de vaques de llet en les quals els excrements d'aquestes s'utilitzen per a la producció de biogàs, que posteriorment utilitzaran aquest biogàs per a la manufacturació d'aliments artesanals que es venen en tendes properes, en mercats, en tendes artesanals, etc. Però el projecte que se centra aquest estudi és l'Ecoaldea GAIA, és una aldea aïllada enmig de la muntanya. No té cap connexió a la xarxa elèctrica, són unes 10 vivendes de famílies, també tenen un edifici gran d'unes 20 vivendes unifamiliars, tenen invernaderos, tenen edificis comuns, sala de conferències, és a dir, és una aldea gran però aïllada de la xarxa elèctrica. Aquests dos projectes es situen en Galgaivich, en una localitat d'Hongria. Hongria és un país centroeuropeu, és a dir, presenta un clima fred. Dins d'Hongria, aquesta aldea es situa en la zona més al nord d'Hongria, és a dir, en la zona més freda d'Hongria. I a vista de satèl·lit podem observar així que tenim la zona edificada de l'aldea, on estan tots els edificis que hem comentat abans, els terrenys, tots són terrenys propietats de la fundació, és a dir, de l'aldea, una zona boscosa que així no s'ho veu molt bé, però bueno, és tota aquesta zona d'ací, i el llac és bastant gran, on es realitzen activitats. Per tant, tenim totes les característiques, tots els recursos per a poder portar a terme aquest tipus de projectes. Així hi ha unes fotos de l'aldea, els invernaderos construïts en permacultura, bases de rec, una vivenda d'una família, unes altres vivendes d'una altra família, el llac que hem vist antes en la foto de vista per satèl·lit, en altres vivendes al fons, i la construcció de noves vivendes, ja que la fundació té la idea d'augmentar el número d'habitants a esta ecoaldea. Però l'aldea ja té un sistema d'energies renovables previ instal·lat. Com veiem així en la foto, tenen dos aerogeneradors, també tenen panels solars tèrmics per a la producció d'aigua calenta, també panels solars fotovoltaics per a la producció d'energia elèctrica. Però l'estudi se centra en aquest edifici, que són 20 vivendes unifamiliars, construir totalment l'estructura de madera, de dues plantes, aquesta zona d'ací, la part de la dreta, és la que estaria acabada, aquesta zona de l'esquerra és la que quedaria per acabar, i l'estudi se centra en la implementació de la calefacció a aquestes vivendes. És l'edifici més gran, també és l'edifici més alt de tota l'Ecoaldea. Té una forma semicircular, les vivendes no superen els 55 metres quadrats, és a dir, són vivendes bastant menudes. La part constructiva de l'edifici és la més important per entendre el resultat final, ja que les rajoles utilitzades per a la paret estan fetes en adobe, és a dir, fang, arena, secat al sol, i és el material que s'utilitza per a les rajoles, totalment artesanal fets per ell mateixa. Per tant, l'adobe, que és un material que té una gran inèrcia tèrmica, és a dir, resisteix ben, aguanta o conserva bastant bé el fred, també aguanta bastant bé el calor, i és quatre vegades més aïllant que les rajoles convencionals utilitzades.
Això sumant-li el grossor de les parets, que arriben als 60 centímetres, i la utilització de palla i restos de forrage al mig de les parets per augmentar aquest aïllament. Així se veuen les fotos de la part de les interiors, l'estructura de l'utilització de les ratxoles, l'estructura de madera al sostre, la palla que s'utilitza dins d'aquestes parets per augmentar l'aïllament, els diferents tipus de madera utilitzades per al sostre, per a les dues plantes. I bé, i les condicions que presenta aquesta aldea, les condicions exteriors que presenta aquesta aldea és que durant períodes estivals poden arribar a superar els 30 graus de màxima i en períodes invernals poden arribar als 7 graus baix zero. I no s'ha d'estranyar tampoc que aquesta aldea es quedi aïllada durant uns quants dies, pocs dies, a causa de les fortes nevades. Per tant, i les condicions que volem a l'interior és que durant tot l'any puguem tindre una temperatura que oscil·li des de 21 fins als 26 graus. Vale, quines són les alternatives per aconseguir aquestes condicions en l'interior? Pues van plantejar les fonts convencionals. El gasoil no entraria dins de la filosofia de l'aldea, per tant es descarta. La red elèctrica, com hem vist abans, també es descarta perquè està aïllada, no té connexió a la xarxa elèctrica, i el gas natural igual que el gasoil, no entra en la filosofia d'aquesta fundació. Per tant, passem a les fonts renovables, la solar i eòlica, com ja hem vist abans, hi ha una instal·lació prèvia, però el que volíem era diversificar aquests desavantatges o avantatges que poguessin tindre. Per tant, es planteja l'utilització de la biomassa gràcies a l'enclave que presenta aquesta aldea. Com obtindre aquesta biomassa? Pues va plantejar l'utilització de restos de madera de les noves construccions dels edificis, el manteniment d'aquesta zona boscosa que hem vist abans i dels jardins i de les àrees comuns, o comprar-la. Però gràcies a l'enclave i als terrenys que tenia la fundació propis, es va plantejar els cultius energètics. Què són els cultius energètics? És plantar espècies arbòries únicament i exclusivament per a l'obtenció de material vegetal per a la seva utilització en energia. En aquest cas, d'energia tèrmica. Bueno, això és la foto de satèl·lit que hem vist abans, per tant, així es realitzarien aquests cultius energètics i l'estudi de la implantació d'aquest tipus d'espècies. Quines són les espècies que es van triar? Es va fer un estudi a la Universitat de Jonjos en diferents climes, en diferents zones, per obtindre les millors espècies. Es va triar una varietat de la família Populus i una altra varietat de la família dels Salix. Són espècies de creixement ràpid, aguanten el clima fred dels períodes invernals d'aquesta zona, d'Hongria, i tenen un poder calorífic acceptable, i les arrels són hidròfiles, és a dir, que tenen la característica de que tenen una gran absorció de l'aigua, poden buscar-la fàcilment, per tant, el que ens reduiria els costos de manteniment. Vale, una vegada tenim les espècies, plantegem quins marcs de cultius se van anar a plantar. En una hectàrea obtindríem 5.500 arbres, que això cada dos anys es proporcionaria 75 tonelades de matèria húmeda, que hi hauria que secar-la, per tant, ens proporcionaria alrededor de 34 tonelades cada dos anys. Vale. Una vegada obtenim la demanda, a partir dels càlculs s'han fet en els programes informàtics, una demanda d'aquestes 11 vivendes que no és excessivament alt a causa del que hem parlat antes, de la part constructiva dels materials, de l'estructura de l'edifici, etc. I a partir del poder calorífic d'aquesta matèria, d'aquesta biomassa que obtenim, que és de 4, que si ho comparem evidentment amb el gasoil, veiem que necessitem, com és lògic, molta més quantitat de combustible, molta més quantitat de material vegetal per a plegar aquesta energia que necessitem. Per tant, amb xicotets càlculs veiem que en la biomassa que obtenim és major que la que necessitem, amb una certa holgura per reduccions d'aquest rendiment durant, a causa de diversos problemes del clima, etc. I podem dir que en una hectàrea, en aquestes espècies, en aquest marc de plantació, en aquesta zona climàtica, podem obtindre suficient biomassa per a la calefacció d'aquestes 11 vivendes durant un any. Vale. Bueno, i així és una fotografia de la prova que s'està realitzant allí, de l'espècie de Populus, en el marc de plantació que hem vist abans. Aquestes espècies tindran alrededor d'any i mig.
I bé, una vegada ja tenim el que és el combustible, pensem en el sistema de calefacció que necessitem. Com són viviendes que hem vist abans, són menudes, per tant, volíem que ocuparem el menys lloc possible, que reduirem el menys lloc possible d'aquestes viviendes. Per tant, es planteja el sol radiant i que tot el sistema de calderes, bombes, etc. es disposarà en l'altre edifici fora de les viviendes que és este d'ací. Per tant, es dissenya el tema de tuberies, etc. També es dissenya el número de circuits de les viviendes, les tuberies, els tamanys, tot el disseny per a poder instal·lar el sol radiant, que aquest seria doncs, el resultat final, com es veuria, diferents circuits per dins. També es dissenya la caldera de biomassa, una caldera comuna a aquestes 11 viviendes, d'una potència no excessivament alta, 50 kW, una porta gran per a poder utilitzar la madera grossa, no necessitaria triturar aquesta madera, se buscava calderes fàcils de manejar, fàcil retirada de cendres, etc. per a la fàcil utilització per a totes les persones que puguen viure en aquest edifici, que no fora de difícil maneig. També es va dissenyar doncs, tots els sistemes, com vaig han comentat abans, el tema de les bombes, el tema de les tuberies, el tanc d'inèrcia, etc. I tot això ens donava un cost directe, uns costos indirectes, sumant-hi les taxes, d'un total de 6.600 euros per vivienda. Estem parlant de que si Hongria utilitzen una altra moneda, el forint, no gasten l'euro, és una moneda més barata, per tant, si extrapolarem aquest preu a Espanya, doncs, evidentment seria major. Beneficis que aporta aquest tipus de projectes, com ja han comentat els meus companys antes, beneficis mediambientals, la reducció de gasos contaminants, emissions de sofre, cicle neutre del CO2, que no incrementa l'efecte invernadero, important la reducció dels incendis a causa del manteniment d'aquestes zones boscoses i també benefici en el desenvolupament rural, la independència de les fluctuacions dels preus dels combustibles, una millora socioeconòmica, la utilització d'aquestes terres abandonades per als cultius energètics i una fixació de la població a causa d'aquestes millores socioeconòmiques. Però la part més important, crec, d'aquests projectes és que és un projecte multiplicador, és a dir, l'aldea és una aldea que recibeix molt de turisme, sobretot en períodes estivals, per a la realització d'activitats tant en el llac o en la muntanya. Per tant, aquest projecte podria fer tipus d'altaveu per a expandir la filosofia de l'aldea, també per a donar a conèixer aquest tipus d'energies renovables i per a dir que aquest tipus d'alternatives són fiables, són viables i que es poden estar duent, se duen a terme perfectament. I això seria tot. Las cuatro experiencias para nosotros es un orgullo, nos llena de orgullo que hemos tenido un proyecto de 3 años, que hemos formado a unos 30 estudiantes, pero que sobre todo al final hemos tenido una mucha dedicación a 12 estudiantes, 4 de los cuales españoles, y que queríamos que quedara reflejado que esa formación que han estado recibiendo a lo largo del proyecto ha culminado en un desarrollo de unas iniciativas que para nosotros pensábamos que era que es un buen ejemplo de la colaboración entre la formación que se puede dar desde la universidad, la importancia que tiene la colaboración con empresa y la posibilidad de desarrollar también diseños de alternativas que tienen que ver con energías renovables y que tienen mucho impacto después en el territorio. Dos de los ejemplos además eran en Vistabella, así que sí que queríamos, por una parte, terminar el proyecto aquí, que es donde arrancó con otro proyecto previo, y también presentar varias alternativas de estas iniciativas de casos de estudio. Ya sea tanto diseño de cómo y que mostraran también esa flexibilidad de las energías renovables. Las energías renovables tienen que ser un diseño muy, muy adecuado o muy integrado en las posibilidades de la zona. Se puede utilizar biomasa forestal, se puede utilizar plantaciones de cultivos energéticos, se puede utilizar resto de poda, a lo mejor lo más inteligente es utilizar una instalación aislada eléctrica o una fotovoltaica o combinar eléctrica fotovoltaica con eólica o combinar esa producción de biomasa con un buen planteamiento de arquitectura bioclimática. Y bueno, eso era lo que queríamos que reflejara y mostrar esas iniciativas y sobre todo dar a conocer que alumnos pueden tener, o sea, unos alumnos bien tutorizados y bien formados pueden tener un,
un importante impacto en, las, en el desarrollo de iniciativas de este tipo. Y bueno, como al final sí que nos gusta, pensamos que era una cosa muy interesante acabar donde empezamos, nosotros el proyecto lo empezamos cuando vimos el caso ahí de Serra, así que qué mejor que terminar el último seminario de este proyecto que queríamos hacer aquí en Vistabella con Juanjo y con la presentación de Juanjo del caso de Serra, que ha sido como el caso de buenas prácticas donde queríamos ver reflejar y que queríamos replicar en muchos sitios y que estaríamos orgullosas de que se replicara en muchos sitios en la provincia de Castellón. Así que sin más, seguro que lo más importante es escuchar a Juanjo, así que muchísimas gracias.